ell? No hi ha un material. Hi ha més aviat espiritual. Correcte. Allà, la caixa està allà. Seguir-ho. Oi, queda amb la pàgina 81? La pàgina 81, número 312.1. Sí. La dimensió de dos sentits i dos punts cardinals, oi? Exacte. Sí, aquí en el 0, en el 312.0, oi, que hi ha el número què? Sí, que ben... sí. Penseu que aquí hi ha una cosa una mica rara. Una mica rara. A veure si ens aclarim. Potser no sé si és necessari que ens aclarim, però és que de vegades a la gent que afina una mica, que s'exigeix una mica, li surt un problema. És a dir, recordeu que jo us vaig dir que en tota aquesta operació el centre de la figura, el centre de la pissarra, sempre està, no està a la pissarra. Sí. Això us ho he dit diverses vegades. Doncs bé, fixeu-vos. Ara partíem de la mònada. Ara passem a la díada. I la díada la pintem, després encara no hem justificat que n'hi hagin quatre, de moment. La pintem amb un zero que és el cacho rei. Això s'ha de llegir. Sí, espera un momentet, que ara estic embalat. Doncs un zero i unes fletxes que van cap una banda i cap a l'altra, no? Llavors un tope aquí. És a dir, és una quantitat limitada, no és una recta infinita de les cartesianes. És un segment. És un segment. Oi? Segment limitat. Sí, aquest segment té 0,159, etcètera, 159 cap aquí i 0,159 cap aquí. Menys o menys, no? Més i menys, 0,159. Bueno, prenent com unitat la circunferència. Però bé, primer, el 0 és el centre de la figura. Sí. Per tant, no està la figura. El zero és el centre, clar. Només està la figura en la mònada. És l'únic moment en què el zero, és a dir, el centre està en la figura. Perquè només hi ha... zero. Zero. No. El moment que es comença a dilatar, aquí l'hem plantejat una dilatació en un espai d'una dimensió, sí. La figura no és més que aquest punt d'aquí i aquest punt d'aquí. Els dos punts del segment. Exacte. Els dos extrems. Que si ho fixeu aquí en els dibuixos, veureu que posa menys 1 partit per 2 pi, per exemple aquí, en aquesta, no? A la pàgina 79. A la pàgina... Ah, bueno, no. 76. 76, aquesta. Aquesta és la 76? Sí, vostès no ho apuntar, perquè si no... 76. Aquesta és la 77. Bueno, en aquesta... O bé... en aquesta d'aquí, en aquesta d'aquí, que és la 79, en aquesta la 79, doncs aquí no està gaire ben posat, ni en lloc no està gaire ben posat. Jo, en el meu amà, sempre havia posat una ratlleta aquí, una ratlleta així i una ratlleta així, que són aquestes ratlles d'aquí, del segment, de l'extrem del segment, dels extrems, enteneu? És a dir, les fletxes donen la impressió que és indefinit. Yeah. I no és indefinit. El primer està a l'est a dalt en segments, sí. I la dalt de tot està en segments, però les altres no estan segmentades, sembla que siguin infinites, sí. Enteneu? Però una prova de que no ho són és que posa un valor fix, un valor constant, i per tant no és si estàs donant el mòdul és suficient, ja és suficient, eh? Això se'n diu mòdul, aquest valor que posa clar, si no posessis valors, sí. Però dius, això és un vector... Valor, per tant, què vols dir? Que és el valor per arribar al punt. A quin punt? No és la longitud que hi ha. Sí, la longitud d'aquest zero que està fora de la figura, sí. Per arribar a l'extrem. És a dir, és però una després només es considera l'extrem. Sí, és una pissarra que només és els dos extrems. Són dos punts. Val, i per arribar... La primera pissarra punts... en la mònada, en la dialèctica zero, és un punt. Sí. La pissarra en la dialèctica 1 és dos punts. Dos punts. Exacte. Però estan... punts no tenen... dimensió. Dos punts que estan a una distància. Ah, d'aquell centre. Exacte. Això és la introducció de la cosa nova. En el moment que es desplega, el centre perds la seva pista. Sí. Per dir-ho d'alguna manera. En la figura. Amb la figura. Fora de figura sí que hi és. I la figura es converteix en dos punts. En dos punts. Que sí que es... Que un es diu, és dir, que es dirà, aquests dos punts es diran. Pràctica teoria? No. No. Que es diran...
Concerniment i discerniment. Ah, sí, sí, sí. Això el primer, no? Ah, per, ja. Què? Això el primer. Què vol dir el primer? La primera dicotomia, la primera... Les quatre. Díada. Però concerniment i discerniment, totes quatre. A partir de discerniment. No, a partir de discerniment. No, no, però està mal dit. Està mal dit, està mal dit. No és concerniment. No, replegament i desplegament. Ah, ara sí. Replegament sí, sí. I desplegament. Exacte. Queda clar això, una miqueta? No, espera un moment. Això, és dir, espera un moment. I, a més... No és fàcil, eh? Què? No és fàcil. Penseu que una cosa, diguem-ne... No hi ha papers aquí, sí. Ja. No, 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 ara diguem, el sentit positiu... Si, si, per exemple, jo tingués de pissar la circunferència, sí, i jo fes això, evidentment que en la circunferència no hi ha ni el zero, ah, sí, ni el radi, només no, la punta del radi. Sí, en veritat. En veritat o no? D'acord. És dir, tot això sí, no és de la pissarra. No. Són explicaderes per cartesians. Ja. Fixeu-vos, això ho diré més endavant, eh? És dir, tot el que estem fent és una explicadera per cartesians. Per senyors que, com que no se saben desempallegar de les estructures de les coordenades cartesianes, jo tinc de posar la pissarra en funció, com si fos una figura en funció d'una pissarra cartesiana. Ja. M'explico o no? I llavors, l'espai és una figura, és una pissarra cartesiana, ja, el zero i els dos sentits són pissarra cartesiana, i els dos punts són la figura que pinto en aquesta pissarra cartesiana. I llavors... Ara... Llavors jo els hi diré, això ho dic per aquí dintre, jo quasi tot ho deixo dit en la tesi, ja, però ho dic tan de passada, clar, que ningú se n'entera. I ho he fet una mica expressament, perquè si no els hagués tingut dir, mira, vostès són uns burros, i el que jo els hi vull dir no ho entendran. Per tant, els explicaré malament perquè ho tinguin bé. Ja. Explicar-ho malament vol dir explicar des d'una d'una mentalitat cartesiana, des d'una perspectiva cartesiana, una cosa que vol ser la superació del cartesià, i per tant, no s'ha de comptar amb el cartesià per explicar-ho. Entens? És com si diguessis, una persona que camina bé, l'explicarem a base de, mira, agafa un bastó, unes crosses així, i faci primer això, però si no necessito crosses, jo camino. Ja. M'enteneu el que vull dir? És a dir, és al revés, des del caminar, que estudiaré com fer unes crosses pels pobres que no sàpiguen caminar. Clar. És al revés, no? Ja. Bueno, jo, quan ho vaig pensar, el model, ho vaig pensar sense cartesianisme. És l'esfera dels 26, que és una esfera... I sense ni centre ni res, jo pensava en corp, jo pensava en corp. Clar. Entendeu? Però aquí està explicat de l'altra manera. I encara que sigui una mica d'insult, de dir que la gent és tonta i tal, no obstant, ho som de tontos, perquè tots estem molt atrapats per la mentalitat vigent. Per un cartesià que és molt curt, això és el vector posició. Molt bé. I el punt aquest és la figura. Per aquesta figura jo necessito el vector posició que em diu on està la figura. Exacte. Perfecte. Però ara arribaré... Una altra cosa, per què li dius al costat positiu desplegament i al costat negatiu replegament? Ara vindrà. Val. Ara vindrà. I me'n podràs discutir, segurament tindràs raó. Perquè tot això és molt difícil, aquests començaments són molt difícils. Clar, però el vector posició queda molt bé, s'utilitza al moment, a l'espai. Dius vector posició, vector molt bé. Si llama vector posició, per posicionar un punt a l'espai necessites un vector posició. Sí, senyor. Aquest és un vector o un dos sentits, no? No, el vector sempre té un punt d'aplicació i un final. Té una direcció i un sentit. O sigui, des del zero fins al... Surt d'aquí i va fins aquí. N'hi ha dos vectors posició. Són dos perquè hi ha dos punts, són dos vectors. Cada punt té un vector. Exacte. Però té direcció i sentit. O sigui que el vector seria la meitat del segment. Sí, sí, sí. La meitat, però a més, la meitat és la canya del vector posició, la canya que marca la direcció. I després hi ha el cap del vector que marca el sentit. Exacte. Entens? I llavors, el punt d'aplicació que marca l'origen. Correcte. I després, la longitud de la canya, que és el que marca la potència, diguem-ne, la distància. El mòdul. Deixeu-me dir que he fet una virgueria aquí de matemàtiques, aquí, que això també no sé si explicar-ho ara, o almenys només introduir-ho. Si mireu a la pàgina 76, veureu que a sota de les quatre de la dialèctica 1 hi ha unes fórmules algebraiques. Sí, clar, almenys
menys R2. Hola. Veieu que hi ha unes fórmules algebraiques aquí? El K2, R2 és igual a 0, això vols dir, oi? Sí. Sí. K2 menys R2 igual a 0, que no es veu gaire bé de vegades. Sí. Bueno. Sí. Veieu que més avall hi ha unes altres fórmules, més avall hi ha unes altres fórmules i més avall hi ha una altra fórmula. Sí, sí. Correcte. Bueno, això està fet al revés, cap amunt. Ah. És a dir, bueno, cap amunt. Sí. Jo vaig començar a buscar la fórmula de l'hiperesfera i després vaig anar buscant les fórmules d'aquestes. I tot dona una regularitat preciosa que fa que s'entenguin coses que si no, no s'entendrien. És a dir, fixeu-vos, en el fons no cal anar a l'hiperesfera. Eh? Si nosaltres tenim una circunferència i li posem un eix X i un eix Y i un radi R, qualsevol punt d'aquesta circunferència compleix el principi, oi, que com que aquí es forma un triangle, que aquí és el valor de la i, aquest és la i sub 1, i això d'aquí és la x sub 1. És a dir, són els valors aquest de la x i aquest de la i la que donen les coordenades d'aquest punt. Sí. Right? Bé. Però llavors, en això es compleix sempre que x sub 1, que és això d'aquí, elevat al quadrat, més i sub 1, elevat al quadrat, que són els dos catets, perquè això sempre és un triangle rectangle, perquè les coordenades cartesianes són ortogonals o perpendiculars, i on que són perpendiculars aquí sempre hi ha un angle recte, doncs és igual al quadrat de la hipotenusa, segons Pitàgores. Esteu d'acord o no? Sí, sí. Bueno, això es podia suprimir aquest sub 1 i aquest sub 1, perquè val per qualsevol posició. És a dir, qualsevol punt d'aquesta circunferència compleix aquest principi. Sí. I per tant posem x sub 1 més i sub x, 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 x al quadrat, al quadrat més i al quadrat és igual a r al quadrat. Tenint en compte que r és una constant, és un número, l'únic variable és la x i la y. Sí. Però sempre dona el mateix número, que és la constant. Sempre dona el mateix número, la suma dels quadrats. La suma. Sí, exacte. Això per qüestions, diguem-ne, d'estètica, estètica algebraica, se sol posar així. Aquests dos, més i dos, menys R2, igual a 0. Sí, clar, passes a l'altra banda el factor. Això és igual, si tu et perds, és igual, si t'encances una mica, és igual. Però llavors, fixeu-vos que ja tenim la fórmula de l'equació d'una circunferència, que és aquesta d'aquí. És la dialèctica 2. Si us hi fixeu, posa K2 més P2 menys R2 igual a 0. Clar, que és el quadrat del radi, clar. Ho veieu o no? I el K i el P... Els superíndices no tenen que ser superíndices? Pregunto. Tu els tens a subíndices? Jo ja el tinc corregit. Jo ja el tinc en superíndices. Com a subíndex. Si això està equivocat. Bon. Totes. Jo prefereixo un dient. No som sub, sinó sub. És el quadrant. Ah, bueno, clar, hauria de ser el quadrat. La tesi està equivocat. Clar, si em poses això claríssim, la qüestió de la circunferència. Les fórmules... És el quadrat. És superíndice, no la subíndex. Són equivocacions del transcriptor. D'acord? Bueno, està entesa aquesta. Aquesta és la fórmula de la circunferència. Sí. Ara fixeu-vos que hi ha avançant coses, com que hi ha 6 variants, surten 6 equacions. Sí. La una és KP, l'altra és KT, l'altra és KV, l'altra és PT, l'altra és PV, l'altra és KP. M'explico el que vull dir? És a dir, anem agafant les variacions de dalt. Sí. És dir, però en general podríem dir és X al quadrat. No està repetida el KP? Doncs si està repetit és que està equivocat. Sí, està, sí, sí, i tant, està malament. Oh, i quantes coses van veient aquí, eh? Això hauria de ser... TV. Està posat a dalt. Sí. A l'angle... Tensió voltant, sí. Tensió. Això és T... És televisió. Aquestes lletretes... O sigui, aquest KP final és T... V. Molt bé. Quan els alumnes comencen a corregir el text, és que la cosa va bé. Eh, que sí? K, P, T, T, B, és, sí.
Són les ratlles aquestes que van fent, aquestes ratlletes així, que van tant... Bueno, de manera ja ho agafarem, això, eh? Tornarem a agafar. Bueno, jo només vull dir que surten totes aquestes. Però llavors, si afegiu una coordenada més, perquè en comptes d'un espai de dues dimensions estem en un espai de tres, surt la de sota. K, P, T quadrat menys R2, ja s'entén. X i Y, Z. Exacte. Són tres dimensions. I a la baix de tot és X, Y, Z i V. Són quatre dimensions, clar. Menys R quadrat. Doncs ara vaig on volia arribar. Per tant, a dos, què et queda quedar? Més dues dimensions, clar. És a dir, no a dos, a una dimensió, a una dialèctica 1 com ha de ser. Si pujant afegeixes coordenades, baixant has de suprimir coordenades. R quadrat igual a 0. No R quadrat igual a 0, no. K2 menys R2 igual a 0. Queda una, llavors hi havia dos. Ah, ja, una sola cosa. Que no és ni X ni R, ni X ni X, ni I, seria, no. Seria X2 menys R2 igual a 0. Seria la genèrica. Esteu d'acord o no? He coincidit, perfecte. Bueno, i llavors que seria, que seria X2 igual a R2, no? Exactament, X2 igual a R2, que despejando, esbandint la X, és igual a més menys raïl quadrada de R2, que teixant això i això et queda més menys R, que és exactament els dos punts. D'acord, molt bé, correcte. Aquí el matemàtic és dit, i clar, això entusiasma tant. A veure, tornem a fer-ho, això. Correcte. Això què és? X2 igual a R2. Sí, clar. Igual a R2. X igual a més menys, perquè tant més com menys multiplicat... R quadrada de R2. R quadrada de R2, i R quadrada de R2 és R. Per tant, és més menys R. I més menys R és el que hem posat aquí, més menys R. Correcte. Suposo que us adoneu que està tot... RR és el radi. Sí, és el radi, és la constant radi. Sempre és el mateix radi. X igual a R. La meitat del segment, no? Què? La meitat del segment. Exacte, la meitat del segment aquest. Però aquí continua sortint un valor, no un punt. Oh, però si un valor és un punt. No, te digo que hi ha el punt, el dibuix teu, el punt teu està en una distància R. A partir de zero, del que ells eren. Exacte. D'acord. Que aquí tot, sempre aquí hi ha d'haver-hi un dibuix, no? No hi ha que confondre. Igual com aquí això, doncs aquí hi ha ni X, doncs aquí només hi ha d'haver-hi X. M'entens o no? És a dir, aquí, per fer aquesta, hem fet X, X i I. Sí o no? Sí. Aquí hem fet X i I, dos variables, per fer la circunferència. Doncs per anar un més enrere, hem de suprimir la I. Ja. Què ens queda? El 0 i la X, perquè aquí hi havia el 0. Ja. Entens? I aleshores ens diu la X val més R o menys R, exactament el segment. D'acord. Però és una mica difícil d'igualar el punt amb el valor aquest, per mi. No, és que sempre parlem de punts. Sí. Aquí parlem de punts. Aquest valor és per arribar a aquest punt. Ara. Exacte. És per arribar a aquest punt. És dir, una equació... El punt no té valor. No. És un punt, no té dimensió. Sí, està. Però tens que col·locar-la a la superfície. Les coordenades cartesianes. És que són dos punts, eh? És un espai d'una sola coordenada cartesiana. Aquest és un espai de dues coordenades. Permets un detall? Per això està tot posat aquí, eh? Està tot posat aquí, E1, E2... Sí. Tot posat. Aquests punts són com els pilots aquests que hi ha a la carretera. Està a 20 quilòmetres, a 30 quilòmetres. Però el punt és un punt. El pilot aquell és un pilot. M'agrada molt aquesta intuïció que el punt és un punt i no té dimensions. És interessant no perdre mai el sentit intuïtiu de les matemàtiques i de la física. I els matemàtics i els físics el parlen. Van a la funcionalitat, llavors troben un sistema de funcionament i ja no saben què passa. Senzillament passa i dona. Enteneu què vull dir? Llavors el resultat a vegades no se sap interpretar bé, per falta de la intuïció que vagi seguint el raonament, diguem-ne, matemàtic. I jo és una cosa que també tinc el problema i tinc una mica de por de veure'm amb el Nicolás per això, perquè ell va... Per l'altre, jo dic, no, si jo no puc anar seguint intuïtivament, no m'interessa el que vostè diu. Perquè no ho podré interpretar. Interpretar és ideologia, és ideica. Ell és lògica. Lògica i funció. Recordeu que hi ha lògica i funció, no? La lògica està molt bé, però el que interessa és... Que no sé com va, això. Jo no me'n recordo com va. Que vol dir el punt.
no com arribar també està bé, però... Doncs veus aquí, per exemple, aquí posa lògica, si no m'equivoco. Sí. En vermell molt suau, però està. Aquí posa determinació. Correcte. I aquí, si no m'equivoco, posa funció. En vermell... Sí. Aquí posa funció, i aquí posa ciència, aquí posa funció. Doncs els professionals ja tendeixen a funcionalitzar les coses i no tenir-les de pensar. Clar. Però llavors passa, no sé si us ha passat a vosaltres amb l'ordinador. Això em horroritza. Exacte, i els ordinadors tenen aquest problema. Allò, aquella anècdota que us explicava una vegada, que els senadors dels Estats Units tenen un soft en els ordinadors amb la llista de tots els sants i aniversaris de tots els altres senadors. I llavors hi ha el trasto aquell, quan arriba el dia, envien una carta per e-mail. Però l'altre té un trasto que rep això, el trasto, i llavors li contesta moltes gràcies. I cap dels dos senadors se n'ha enterat. Exacte. Això és horrible. És el... Això és horrible. Nen, això és l'hombre objeto, l'objectivació de la persona, del subjecte. No? Bueno. A veure, perdó, només una concreció sobre el que tu has dit. Un punt no té espai. Exacte, no té dimensions. No té dimensió, espai sí. Zero dimensions. Zero. Espai zero, no. Espai zero. Sí, però és un llavors, zero molt aquí, especial. Bueno, zero aquí molt ara, especial, ara ens trobem que la díada és la relació de dos punts, la distància entre dos. O sigui, que tenim una distància amb dos sentits. Aleshores, aquesta distància és l'espai, no? Exacte. Que és un sol espai. Exacte. O sigui, que cada un dels dos punts en si mateix no tenen espai. No tenen espai. Però la relació dels dos punts crea una distància, que és aquest vector o aquest segment. Exacte. I llavors dividit en dos vectors que té dos sentits. Exacte. Correcte. Et felicito, però em temia que sortiries. Però com pot ser que del zero surti cosa? Aquesta pregunta ve sola. Però llavors jo li preguntaria, bueno, i la distància, com pot ser que sigui distància si tampoc no té gruix? Llavors no hi ha mai res. Surt zero sempre, de tot. Se m'acaba d'ocórrer una cosa que potser és una tonteria, però vull dir, és com si mentre estem discutint dialècticament creem l'espai. Sí. I quan ens enterem, desapareix. Exacte. Acabo de veure. És l'espai, un camp. Molt bonic, molt bonic. No és que és un camp, és l'extensió. I quan ja ens hem entès, ja s'ha desvalorat. Però hi ha hagut una intencionalitat dintre, una cosa boníssima, però externament ha desaparegut l'atenció. Sí. Una mena d'intuïció mística. És que és l'avantatge d'anar seguint intuïtivament tots els raonaments. És curiós, eh? Per això jo crec a l'escola que és millor que es descobreixi el Mediterrani que no pas que te'l demostri. I de sobte, quan ens entenem, ja passem a una altra dimensió. Ja estem beatífics. L'atenció ja està acabada. Entre noumen i subjecte. El sentit i tot això. Sí, exacte. I te pots apuntar això, eh? Poses... No, jo recomano a tothom que tinc una llibreteta que deia pensaments propis. Sí, no. Tots en tenim, tots en tenim i són boníssims, són boníssims. Sí. Bueno, però els bons queden. Els bons queden. Els bons queden. Exacte. Però s'han d'apuntar. Bueno, doncs... encara volia dir una altra cosa sobre això que és molt important. És a dir, ja que ja us heu fet la idea de que en aquest moment la pissarra només té dos punts, no té res a veure aquesta distància amb la distància, per exemple, quan tinguem una circunferència més endavant, entre aquests dos punts. Perquè la distància serà per aquí, no per aquí. Clar. Ara encara aquí no hi ha la circunferència. Exacte. Aquí encara no hi ha més pissarra que aquesta, i per tant la distància és extra. És extra, és cartesiana, és una concessió que fem. Però en realitat això no hi és, només tenim dos punts, i no sabem ni quina distància estan ni res. Ho dic perquè llavors vindran problemes. És a dir, una cosa que estigui aquí, mirada des d'aquí, estarà a una distància, i per aquí serà una altra distància, i la gent es fa uns lius terribles. A més, aquesta distància, que és la que a mi m'agrada, que és la circular, originalment circular sense referències a Descartes,
és una distància molt divertida, que per exemple tu aquí fas com faig jo, dividir en dos, oi? Així per exemple, no? I tenim que sortirà per aquí, no? Això, aquestes d'aquí a veure, aquestes, no, bueno, nosaltres encara que estem més aquí. Doncs tenim les conferències. Però podríem dir, per aclarir, no? Un seria la distància perimètrica i l'altra la distància diamètrica. Exacte, molt bé, senyor poeta. Poèticament bé. Molt escolta, bé. En línia recta i en coordenades curves. Exacte, coordenades curves. La perimètrica. I la diamètrica és coordenades rectes. És que és a dir, aquests noms... Fixeu-vos que aquestes estan aquí distants unes de les altres. Però en canvi, si les projectes en aquí, resulta que aquesta i aquesta estan molt més a prop d'aquesta que d'aquesta. Entenem que vull dir, no? És a dir, aquesta distància no és igual que aquesta, en canvi aquesta sí que és igual que aquesta. Exacte. I això enrere ho dic perquè quan insistirem en el de les, el que en dèiem els gens, recordeu los genes? Els gens, és a dir, en aquella... A veure si ho trobem aquí. Un moment. Això està més cap aquí, més cap aquí. Una mica més cap aquí, ara vindrà. Aquí. És a dir, aquí tenim totes les categories i en la pàgina 142 i aquí tenim els gens, és a dir, què li toca a cada una d'aquestes coordenades que jo en dic cartesianes. Els gens. És a dir, els gens són coordenades cartesianes. Sí, el gens és un nom simbòlic, Els gens. Sí, però com que ell ho diu molt, jo ho entenc, No pateixis. Bueno, és el que jo dic, la fórmula genètica. Sí. Però aquesta fórmula genètica, fixeu que és curiós, que té diversos colors. Hi ha verdes, hi ha negres, hi ha vermelles, hi ha blaves. Llavors resulta que no totes tenen el mateix número. És a dir, les verdes tenen aquest número que ja el coneixem, però les negres, aquest número que és el 0,159, etc. Però les negres ja no tenen aquest número, és a dir, no participen igualment que les altres. Fixeu-vos per què. Fixeu-vos. Aquesta, per exemple, aquesta que és una verda, perquè és una de les bàsiques, oi? Aquesta i aquesta, tenen tot el número aquell, el número de 1 partit per 2 pi. M'explico, no el tenen tot. Però aquesta ja no té tot el número per 2 pi, té aquest tros només. M'explico? És a dir, que mirades genèticament, és raro això, Sí. Fa ballar el cap. A veure, una pregunta. Llavors, aquests números que són la projecció en coseno, no? Sobre aquí. Sí. Val, ja està. Això ho trobaràs escrit. Em permets? És aquest d'aquí, sí. Això és projecció en coseno i fora. I són els números aquests. Aquesta no hi és cosa estranya. Hauria de ser. Fora. Que aquest, els verds són els 159, Bueno, veus? Però els altres... Veus és això, té. Ara arreglar el coser, no? D'acord. Està tot apuntat aquí, està tot apuntat. El que passa que tenia d'estar apuntat aquí no ho està. És a dir, en aquesta, veus aquest número? Aquest número... O sigui, a la pàgina també, 79. Sí, no de 45, però no de 45, entens? Ara, aquí. Sí, a quina pàgina refereixes? Jo què sé quina pàgina, tots els números raros. Els has de posar bé. A la dialèctica 2. Bueno, que no sé quina pàgina tenim. I a la dialèctica 3 igual. A la dialèctica 3, doncs, per exemple, veus aquí, què? Veus quan sortien tots els números aquells que hem vist abans. Ara sí, no, clar. Entens? I a la dialèctica 4 explica com surten aquells números que hem vist allà a la llista aquella. Veus? Perfecte. Ara sí. Però bueno, això va per ell. Bueno, és igual. No, sabeu què passa? Que per calcular aquesta distància que us acabo de dir, això ho posarem per aquí i això ho posarem per aquí. Per calcular aquestes distàncies, això, o aquesta distància, és una mica complicat, s'ha de saber trigonometria. Ja. Per treure aquells números de la genètica, aquests números d'aquí. Són aquests números d'aquí que els he tret d'aquestes fórmules que us he dit. Ja. Entens? No són números capriciosos, aquests dos, no? I s'ha de fer per sinus i cosinus.
El que passa és que aquesta llista, aquella llista que sí. Tot, no la tenim aquí. Aquesta. No encara la tenim. No la teniu, no. Ja sé que és complicat anar dient coses d'abans i després perquè les ràdios aquestes o les gravacions aquestes es posen a gemegar. Mm. Però mira, tingueu paciència, tot us ho pagaré en el seu moment. D'acord. Una mica està introduït. No cal que us fiqueu el cap massa, només que quan alguna vegada surti alguna cosa diré, mira, veus, això és allò. És aquesta qüestió. Però el que passa és que, per exemple, el Nicolescu, que va rebre això a París en català i només traduït un tros en castellà, doncs va tenir por de que com que hi havia tot aquest merder matemàtic que no estiguis malament. I va dir, home, jo no puc aprovar una tesi que té una falla matemàtica que garrafal. Ja. Una falla com aquesta és que està equivocat això i es veu. Però una falla garrafal, que els números no quadrin o el que sigui, llavors va espantar i va avisar-me que no volia dirigir-la si no tenia temps abans de mirar-s'ho tot ben mirat i tal. Jo li vaig contestar, digue, si vol mirar-s'ho, miris-lo i tardarà més temps. Però sàpiga que no està malament, perquè això ho he fet per ordinador, m'han fet uns programes d'ordinador de trigonometria hiperesfèrica, tot basat en això, i tot quadra la merda bé. Ja. Llavors el tio va quedar més tranquil, no? I em sembla que encara, esquena meva, quan va arribar el dia, se'n van anar amb un racó abans de començar i els hi va dir no sé què, que després ho va dir en públic. I ja els hi he dit el que pensava d'aquesta tesi, no sé si us recordeu. Al començament de tot va dir, abans ja els hi he dit el que pensava d'aquesta tesi. I llavors va afegir unes altres coses i em vaig quedar amb les ganes de saber que els hi havia dit abans. Yeah. No? I almenys els hi va dir, diu, jo no surto responsable de les coses matemàtiques, vés a saber, no sé què li havia dit. No ho sé. Yeah. No ho sé, va. Doncs, divertidíssim. Doncs ara tirem endavant. Una dimensió i dos sentits o dos punts cardinals. Aquest tema dels punts cardinals... Ja... A la pàgina 81. 81, sí. Això dels punts cardinals ja ho explicarem una mica de millor més endavant. De moment, diguem-ne, dos punts. Una dimensió i dos sentits amb dos punts, podríem dir. Llavors aquí explica els dos punts, que ara tu em podràs atacar. No. Un que el poso amb signe menys o amb un no i que en dic replegament i poso una llista de paraules afins per ajudar a usar. Això és la relació i recordeu, és dir, el menys i el no, sobretot el menys, es pot considerar de llenguatge ideal, de llenguatge abstracte. Uh-huh. En canvi, replegament és de llenguatge usual. Uh-huh. Recordeu que dèiem que juntàvem sempre semiàtiques, és a dir, signes del llenguatge geomètric, lògic, matemàtic, o sigui, de l'hiperesfera, amb paraules del diccionari. Sí. Doncs aquí hem usat la paraula replegament, redimensionament, negació, modèstia humana, límits, reducció, simplificació, el tot vist des de la part, implicació, ordre, això és molt discutible tot, ordre implicat, filosofia del no, teologia negativa, etc., que és menys un partit per 2.000. La tradició, com que la tradició en filosofia s'ha parlat sempre molt de teologia, però molt abans del cristianisme, els presocràtics, Aristòtil, Plató parlen tots de Déu. És a dir, en el capítol 10 de la metafísica d'Aristòtil destrossa tot el que ha dit en el capítol 4. En el capítol 4 ha dit que l'essència de la metafísica és el ser, i en el capítol 10 diu que és Déu, l'essència de la metafísica. Que jo sempre dic que estan junts el ser i Déu, oi? Però ell no els veu junts, els posa tots dos un aquí i l'altre allà. I segurament el llibre aquest el van recopilar els seus deixebles i esclar no es va poder unificar del tot. És un llibre famosíssim aquest, no? Doncs Aristòtil i Plató abans que Aristòtil ja parlava de Déu. I Sòcrates i altres, no? I tots els presocràtics n'hi ha diversos que parlen dels déus. I després, amb el cristianisme encara més, però després del cristianisme Descartes diu que no podem dir segur res d'aquest món si no existeix Déu. És a dir, ell funda la seguretat del coneixement del món per la seguretat prèvia que tenim tots del coneixement de Déu. I que això, abans d'això, ha d'haver-hi el cogito, el que penso, per tant, no existeix. I d'aquí es dedueix Déu, i d'aquí es dedueix el món. És a dir, per Descartes, Déu és essencial. Per passar de la teoria del coneixement a la metafísica,
i de la metafísica a la física, es necessita Déu com a essència de la metafísica, i Hegel també, i tot una cosa. És a dir, Déu està sortint sempre a la història de la filosofia. Això no crea com una mena de segment en el qual un dels un dels punts seria Déu, l'altre seria el món, i el punt zero, que seria el menys i el més, seria el cogito. Potser sí. Del cogito sí, però enllà, no, però no del Déu, tot. I del cogito endavant, el món. No, no, però necessita que de Déu passi el món sense el cogito. És a dir, cogito, Déu, món. El món ve després de Déu. Ah. Entens? I llavors això es tomba així, i es troben món i jo, que és la dicotomia famosa, el dualisme radical que te'l descartes, que és sí. La substància pensant i la substància extensa. La substància pensant es coneix a si mateixa, per tant és el punt de partida. Si ella es coneix a si mateixa, per una raó escara que la Maria Àngels explica molt bé aquí, doncs existeix Déu. I Déu no pot enganyar-nos en fer-nos un món fals. I per tant el món també que coneixem és bo, no ens enganya Déu. Allò del famós geni maligne, tot allò que va dir, no sé, correu, manjo. Doncs, però vull dir, dona tota la volta, i el que està més a prop no hi ha manera de saltar-ho. En canvi, dona una volta enorme que diu que és la segura. Curiós, això. I dona una volta, perquè es troben encarats el jo i el món. Però has contestat això de teologia negativa? No, perquè encara no he pogut. Doncs, aleshores, hi ha dues tendències. En l'ús de Déu, tant en teologia com en filosofia, doncs, i esclar, la filosofia que parla de Déu també se'n diu teologia, també es diu teodicea o teologia, és a dir, doncs hi ha dues formes de parlar de Déu. Una dient que no es pot dir res, yeah. És a dir, que totes les coses que es puguin dir de Déu són inferiors a Déu, clar. O bé, quantes més coses diguem de Déu, millor, perquè més ens arribarem a costar la perfecció de Déu. Yeah. I aquesta segona es diu teologia positiva i l'altra diu teologia negativa. D'acord? La veu i el silenci. El mu, sí. El mu és la negativa, clar. Va, doncs és un replegament, sí, diguem, clar. Una impossibilitat. Sí, exacte. En la pàgina, buscar el número, en la pàgina... 80, en la pàgina 80, 80. Això està, sí. està posat aquí dalt, dient, la direcció en dic plec. La direcció en dic plec, de plico llatí. Plegar, complexitat, perplexitat, etc. Un moviment dialèctic bàsic de la ment humana. Fractalitat, perquè es pot dividir més i més i més i més. Això es parla. Sí, sí, però aquí on poses... La paraula direcció no surt aquí. Però. Què? Aquí surt plec, però la paraula direcció... No, la paraula direcció l'he dit jo. Llavors, això es divideix en replegament, que és el que estàvem explicant per aquí, i desplegament. Això no ho havia dit. O sigui, ara sí. No, vas arribar fins a fractalitat. Molt bé. Doncs, llavors, aquí hi ha una llista de les coses que estan posades aquí a replegament, i a l'altra una llista de les coses posades a desplegament. El que passa que hi ha afegit una cosa que aquí no hi és, oi, que és el del yin i el yang. Ja. Que, així que ho vaig explicar, això em sembla recordar l'últim dia, us vaig dir que la Xina va haver un moviment en què va fer síntesis de contraris. Penseu una cosa, i és que sense adonar-nos, sempre que pensem i que parlem, treballem en contraris. Contínuament. Ha vingut en Joan, sí, ha vingut, però ha arribat tard. O sí, ha vingut, però s'ha deixat allò que tenia de portar. Això és bo, però tal. Contínuament, sense adonar-nos, estem fent oposicions. És una cosa que en termes tècnics se'n diuen les conjuncions adversatives. M'espero aunque si no. Jo ho sabia en castellà, això. M'espero aunque si no. Doncs no sé com se diu en català. No, igual, conjuncions adversatives. Sí, però vull dir, no sé, la llista. Entens? Més però, si no. On què? Encara que. Encara que, i si no. Doncs molt bé. D'acord? Sí. Doncs les usem molt més, fixeu-vos-hi. Sí. Durant aquesta setmana, fixeu-vos-hi. Ho dic perquè quasi sempre tothom es belluga en la dialèctica 1. Però la dialèctica 1 és fer això o això. És dir, una cosa o no aquella cosa.
és dir, una cosa, la seva contrària, la seva oposada, la negació... I a vegades no l'oposició màxima, oi? No, a vegades no. No, és que quasi sempre no és l'oposició màxima. És quasi una diria oposició... que m'agradaria anar amb un compàs, un petit compàs, a dintre de la butxaca, i cada vegada que una persona diu una oposició, m'ha dit-li l'angle. I dir-me, aquest pobret té un univers petitet així, aquest el té així, aquest el té així, aquest el té així. Amb les oposicions que juga, amb l'amplitud de l'oscil·lació. El lluny que va l'oscil·lació. És molt interessant, això. Sí, sí. I quasi tots no ens movem d'aquí. I encara, ja ho he dit altres vegades, això ho deia quan explicava el curs primer, que és falsa dialèctica. Encara que si diem dialèctica 1, és una falsa dialèctica i és una criptodogmàtica, o dialèctica 0. Perquè normalment, quan fem oposicions, prenem partit. I prendre partit vol dir aquest sí i l'altre no. Dialèctica 0, diu? Sí, dialèctica 0, perquè en realitat està negant una de les dues parts. Sí. I per tant em quedo amb una sola, i per tant estic amb un punt. Mm. Que això és monisme. Sí, però el negar un altre, encara que no hi sigui perquè tu quedes amb un, virtualment reconeixes l'existència de l'altre, no? Sí, virtualment sí tens virtut, però si tens vici el mataries, el ficaries a la presó, l'enviaries a l'exili, li tallaries el cap, m'entens? Sí. Això sí no és virtual, clar, sinó viciós. M'explico, però és que sí. És un quiero no puedo, diguem, és una mica, és un intent d'obrir-se, però que encara no estàs obert del tot. La dialèctica 1 ja és acceptar l'altra cosa. Exacte. No solament acceptar-la, sinó creure que val tant com tu. Ah. I que entre les dues es fa tot. Ja. Això és el colmo ja, de la dialèctica 1, és la plenitud de la dialèctica 1. M'explico? Ho dic perquè realment la humanitat va a poc a poc. Perquè amb el que portem de corregut està intentant entrar a la dialèctica 1. Si tot això d'aquí queda una mica lluny, tot ja. És cert. El que passa, això també és una altra cosa d'aquelles enrevessades, que no, potser no l'explicaré, només la deixo apuntada, que el pas de 0 a 1 no és el mateix que el pas de 1 a 2, 2 a 3, 3 a 4. S'accelera després, és dir, no? Això és més fàcil. Una vegada has acceptat l'1, passes el 2, el 3 a 4... És més mecànic. Sí, és més senzill, sí. I l'1 és el que costa, obrir el camí de passar de 1 a 2. Fixeu-vos, per tant, que tots els monismes doncs són dialèctica 0 i són dogmàtics i que està ple el món d'això. És a dir, qualsevol cosa que discutim, per exemple, jo recordo els segles últims, oi? l'Espanya autèntica, la falange autèntica, els afrancesats eren externs, se'ls havia de perseguir. Durant tot el segle XIX, ser afrancesat era un desastre total. Era no ser espanyol. I que anaven tots arraconats. I qui diu això, la veritat de l'Eglésia, i qui diu això, mil coses més. És a dir, normalment, quan afirmem una cosa, estem massa segurs del que afirmem. I no pensem que el buit que queda sense dir és el més important de l'assegurament, que és molt més que no pas el que has dit. En canvi, no, el buit és negat. El desconegut és negat. Dos persones que s'estimen se separen per raons pràctiques, oi? És a dir, viuen lluny, i al cap d'un temps comencen a odiar-se. Perquè ja no es coneixen, i comencen a interpretar malament les coses de l'altre, i comencen a sortir problemes. Al principi no, a no ser que es cartegin molt, que si es carteja molt passa al revés, llavors. Que es diuen per carta coses que no gosa dir de cara a la cara. Llavors surten una amistat fonda. Si segueix havent-hi molta comunicació. Però si hi ha incomunicació, comences a entendre malament les coses que no saps. El que no saps ho jutgem dolent. Llavors, aquí estarien malament les paraules no i sí, perquè sembla que el sí és el que és i no és el que no és. Entenem, vull dir? És un sí i un sí, també. Exacte, són dos sís. O dos nos, m'és igual. Són dues coses, allò que dèiem amb ell l'altre dia, que ningú sap com va l'electricitat, si així o així, oi? És igual. Per què? Pels efectes, m'és igual que sigui l'electró el positiu i el positró el negatiu, que el positró positiu i el negatró negatiu. És igual, són dues coses, les dues reals i les dues complementàries, i això és una cosa rara. Això parteix d'una mentalitat no gens occidental i molt menys cartesiana, que és la mentalitat oriental que l'univers, que el zero no vol dir buit, el zero vol dir pasta, grisa,
dic així simbòlicament, pasta grisa. Pasta grisa, ara no barreig, deixa'm el quàntic, deixa'm el tranquil·leu. Pasta grisa vull dir una cosa informe, però que és... I aleshores, quan tu, d'aquella pasta, aquell fang, fas una figura, generes en el fang una contrafigura que és un buit de fang. Sí. Enteneu? Però les dues coses surten de l'aquella cosa entremig. Dic, d'una altra manera, una part pot ser més concentrada i l'altra queda diluïda. Oi? Però l'univers no és una caixa de sabates en la que hi fiques les sabates dintre o hi fiques el que vulguis dintre, no, no. És una pasta que es fa d'ella mateixa, que és tot surt de la mònada. Que veieu que avui dins, i això és oriental. Una mentalitat oriental i occident s'ha d'avisar la gent, perquè si no la gent no entén res. Perquè el contrari d'una sabata, què és? Perquè no veu el contrari. És a dir, l'oriental sempre que fa qualsevol cosa està pensant al seu contrari. Aquella frase fet de Buda, no? Que li va, una deixeble li va regalar una flor, se la va mirar, la va olorar, quan tothom pensava que riuria es va posar a plorar. Ja. I li va dir, per què plora? Diu, perquè cada vegada que veig una flor penso en un femer. I el que passa que cada vegada que veig un femer penso en una flor. Explico una miqueta el que volia dir. És a dir que femer flor va junt. La gent que s'alegra quan un nen ha nascut ni a posar-se a plorar perquè morirà. L'han condemnat a mort. Ha nascut un condemnat a mort. Aquesta cosa profunda. Sí. Un malalt terminal. Sí. Exacte. Un malalt terminal. Un temps pel mig. Ja està començant el camí del camp. Sí. Sí. No, però és interessant. Sí, diguem-ne, a l'oriental es pensa que tot sumat a l'univers dona zero. Perquè hi ha números positius i negatius equilibrats. I allò de la matèria i l'antimatèria, oi? La física quàntica és exactament igual que els orientals. També tot ho veu doble, tot ho veu doble, tot ho veu doble, tot ho veu doble. Esclar, jo aquí també he fet igual, i suposo que noteu que tot és oposat a tot. Tot. I per tant, tot sumat dona la mònada. Que la mònada és el zero, que no és un zero. No és un zero en el sentit que no és res. És una cosa buida. Això és com quan deien l'opció zero de les bombes atòmiques. L'opció zero, l'opció doble zero, i parlaven de quan fent la guerra atòmica, fent l'opció zero, i després van fer l'opció doble zero, i la gent deia, escolta, però això què és? I bueno, amb aquest sistema van fer que no tinguessin... I quina era l'opció doble zero? Quan primer parlaven de disparar tots els missils cap aquí, després cap aquí. I si tu els disparaves, al final moria tothom. Opció zero, no t'aconseguies res. Llavors van dir els de largo alcance i els de corto alcance també. Llavors van dir la doble zero. Quan van firmar els... Encara que van més arrasats. Ja. Bueno, tot a zero estaven aquests. Bueno, jo, fixeu-vos que per exigències del guió he posat tot això del plec, del replegament i del desplegament. Realment és per exigències del guió. Una cosa, he traduït, el plec és la direcció i el replegament o desplegament, el sentit positiu o negatiu. Negatiu de qualsevol cosa. Vaig fer la traducció en cartesiana. Està bé, molt bé, molt bé. Està molt bé. Doncs, si algú vol posar pegues a aquestes paraules, perquè després aquestes paraules se superposaran a les altres. I diràs, bueno, vols dir que voltant no és el mateix, evolució i involució no és desplegament i replegament? Enteneu que jo no... però aquí això com que són dues paraules tretes del comú del llenguatge comú proposades en un llenguatge especial tenen una virtut més ampla, vol abarcar les quatre, és la genèrica de les quatre i les quatre encara no han aparegut, d'acord? És una sola, un arquetip, diguem, és un arquetip de les quatre, que ja serà un desplegament més fenomènic o més detallat, no fenomènic, no. Que ara estic parlant amb metallenguatge i m'estic liant. Vinga, doncs. El 313, apareixem, oi? O voleu alguna cosa més? Ara el 312, bueno, hem dit el replegament. Sí, exacte. Sí, i el desplegament. 313. 313. Ontològicament, caben moltes maneres de concebre-la. Aquí. La díada, no? Sí, la díada. Fixa't que aquests números van marcant una miqueta la sintaxi. Aquests números. Aquesta idea dels números aquestos la va estudiar el Gödel,
el Kurt Gödel, entre altres moltes coses que va descobrir, que és un geni, doncs una de les coses que va fer és introduir l'aritmètica en la gramàtica. És a dir, per, si, això és aritmètic, posar números és aritmètica, no? I això és un redactat. Llavors ell va dir que una de les formes de no perdre's amb les oracions subordinades, requetes subordinades, recontra subordinades, no sé quant, doncs és anar posant això. I aquest 313 segueix el 312. Entenem, se salta el del mig, és un com un parèntesi, i ara aniríem a parar el subjecte del 312. Talment que es podia llegir només per tres xifres, és a dir, es podia llegir la tesi i llegir només les tres xifres, saltant-se les altres, com si diguéssim, com quan era petit hi havia catecisme de primer grau, de segon grau, de tercer grau, i estava tot en el mateix llibre, amb lletres diferents, i llegint només la lletra gruixuda era primer grau. Doncs aquí també podíem fer una cosa igual. Ontològicament, caben moltes maneres de concebre la Díada. Segons 14 i 15, que no recordo ara què diuen, aquí, per a simplificar, considerarem dos conceptes autoidèntics, paratàctics, ara anirem dient què és tot això, amb un camp de gradació qualitativa entre ells i amb una oscil·lació vibratòria harmònica de l'atenció a i entre ells. Agafeu-vos. Això de l'atenció A no ho tinc jo, No, no està tampoc. Una oscil·lació vibratòria harmònica entre ells, diu. Això és una mica més llarg, el text, la línia. I d'on ho vas treure, tu? Tu, que m'has donat així fòbics. Segurament el vostre és el definitiu, eh? Aquest és una mica anterior. I potser ho vaig simplificar, Em sembla que, perquè aquesta edició amb això, amb aquest rotllo, és anterior a la que vaig entregar. Ara podríem mirar, si voleu, no sé si val la pena. No, és igual. Bueno, això, el que passa, que tot això que posa aquí és molt tècnic. Però és una cosa que després s'anirà complicant amb les altres. I per tant seria interessant d'entendre-ho. Primer diu, segons 14 i 15, que són pàgina 25 i 29. Pàgines 25... i 29. Segons 14, concepte viu, i segons 15, que és judici viu, això de concepte viu i judici viu, no sé si ho recordareu, però és introduir la força, és a dir, la física en la geometria. És a dir, que no solament és un model geomètric, sinó que és un model dinàmic. Força, en grec es diu dinamis. El model dinàmic és un model en què hi ha força, i per tant, espai, temps i força és física. D'acord? Llavors diu així, per simplificar, considerem dos conceptes autoidèntics. Autoidèntics vol dir que cada un és ell i no l'altre. I l'altre és ell i no un. Són dos conceptes que cada un té la seva identitat. Tenim la tendència dogmàtica de que quan afirmem la identitat d'aquest, neguem la d'aquest, si és contrari. Doncs aquí són dos conceptes autoidèntics. Pel fet de siguin diferents un de l'altre, que siguin dos i no un, vol dir que ja són contradictoris. Perquè recordeu que contradictori vol dir no això, i aquest és no això, i aquest és no això. Per tant, són dos conceptes contradictoris que qui no ho ha posat, jo hauria pogut posar tranquil·lament, autoidèntics. Per tant, heteronoidèntics, heterodistingits, autoidèntics, paratàctics. Paratàctics vol dir que és una mica la consolidació de la dialèctica. És a dir, que hi ha una distància entre els dos. La paratàxi, si abans ho tenia molt clara, ja sé. Era sintaxi, isotaxi, paratàxi. Isotaxi, A igual A. Igual, sí. No hi ha res entre mig, no hi ha distància. Parataxi és A i B. A i B. La I és la distància que poses entre els dos. Sí. És una forma de dir-ho gramatical, no geomètrica, però sí gramatical. A i B. La sintaxi seria 2 més 2 igual a 4, en què
en part és isotaxi, perquè es vol que això sigui igual a això, sí. Però en part és per taxi, perquè 2 i 2 no són 4. 4 és 4 i 2 i 2 són 2 i 2. M'explico? O sigui, la sintaxi és un intent de passar entre dues coses diferents com si fossin iguales. Més o menys. Això seria la sintaxi. Queda clar? Sí. 2 i 2 són 4. Seria sintaxi, és sintàctic, 2 i 2 són 4, la sintaxi seria 2 més 2 igual a 2 més 2. Joan és bo. És bo, la bondat és una cosa, Joan és una altra, la bondat no és Joan ni Joan és la bondat. Llavors posar Joan i bondat seria paradaxi. En canvi, quan dius Joan és bo, estàs intentant de dir, hi ha alguna cosa igual aquí que aquí. I això és isotàctic, però no són iguals, i això és paradàctic. És un entremig d'isotaxi, paratàxi, la sintaxi, que en realitat passa d'una cosa a una altra, entens? En part perquè és igual i en part perquè és diferent. La isotaxi en Joan és en Joan. Exacte. Permets un exemple més fàcil? 5 pessetes és un duro. I això què és? Isotaxi, paratàxi o sintaxi? Igual que dos sintaxi, és sintaxi. Sintaxi. Per mi és més clar, però clar, diu 5 peles són 5 peles, i un duro és un duro. Sí. Però és el mateix, no? Sí, sí. Com el valor. Sí. Sí, però vull dir, encara que no sigui tan igual, és igual, eh? Perquè quan tu dius Joan menja pomes, també estàs fent sintaxi, entens? I no és tan igual. Entens? És passar amb una altra cosa, però no és pas passar d'una cosa amb una altra si hi ha una certa igualtat. Una certa isotaxi. Per exemple, no es pot dir Joan menja pedres, perquè les pedres i el menjar i el Joan no són coses que siguin, diríem, juntes. Perquè no s'utilitzen altres paraules, per exemple, A igual a A, en comptes de dir isotaxi, dir igualtat. Perquè... Bueno, doncs dius igualtat, parataxi i sintaxi. Ja. Però queda més bonificat. Si la taxa, iso en grec vol dir igual. A la taxa, taxis vol dir determinar. De determinació. Sí. És un tipus o un altre de determinació. Exacte. És que iso en grec vol dir igual. Sí, iso vol dir igual. Igual determinació, sí. Determinació... que es... Pare es vol dir que són... Un al costat de l'altre, paral·lel. Sí, un al costat de l'altre, sí. Sí. Paral·lel vol dir... Complementaris, d'una manera complementari. Sí, no diu tant, no diu tant. No, no. Però la parataxi i l'altra. La parataxi encara no és física, és matemàtica, diguem-ne. Entens? És abstracte. Ja. Entens? No toca la pràctica, que doncs una força. Bé, bé. Totes aquestes formulacions són més aviat, diguem-ne, abstractes. Per a taxi podria ser 14 i negre? Sí, sí, 14 i negre, sí, pot ser. I també pot ser bo i Joan, o bondat i Joan, entens? És a dir, la paraula equivalent amb aquesta en plan figurativa són les constel·lacions. La per a taxi fa constel·lacions. I jo com a pissarra faig per a taxis. En la qual es poden dibuixar sintaxis. Relacions d'una categoria amb l'altra. Exacte. Pas d'una a l'altra, pas. Que les dibuixo en forma de vector, d'aquestes que deies tu, com en deies, allò? Vector de posició. Vector de posició, però jo parlo de vectors, les oracions, diguem-ne, que usen dos o tres coses d'aquestes, doncs en dic vector. Un vector que té el punt de partida, el punt d'arribada. Un detall. És la gramàtica. Tots els programes de CAD que utilitzen el que es diu paramètrics, tu pots posar qualsevol boleta aquesta a l'espai i li dones un vector posició que te posiciona la boleta aquesta. Llavors, amb aquest sistema pots tindre després relacions entre l'altre. Sí, però jo ara ja no parlava de les posicions de les boles, ja les tenia posicionades, que amb el seu vector corresponent. Llavors, ara, damunt de la pissarra, pinto vectors de moviment. Vectors d'aquests que es fan en dinàmica, no? La composició de forces i coses d'aquestes, no? Bé, es fan en forma de vectors. Bé, paratàctics. Amb un camp de gradació qualitativa entre ells. Això de la gradació qualitativa ho he explicat jo en el 14, em penso que és en el 15, no me'n recordo, la gradació qualitativa, que tu m'ho cites, no sé on, amb un escrit d'aquestes últims que he llegit teu, doncs, fixeu-vos que és una gradació qualitativa des del punt de vista cartesià. És a dir, estem aquí, oi? I ara de moment tenim aquests dos fixes. Però quan nosaltres usem la circunferència i passem a dialèctica 2, aquest punt usarà un tros d'això.
tros només. Per tant, si posem, per exemple, aquí, que sé jo, doncs, teoria, i aquí posem pràctica, els verds, el que està aquí tindrà, per exemple, 100 de teoria i 0 de pràctica. I el que estarà aquí, si posem aquí teoria i pràctica, no? Teoria i pràctica, obviament, no? Aquest tindrà 100 de teoria i 0 de pràctica. Aquest tindrà 100 de pràctica i 0 de teoria. Aquest suposem que posem aquí objecte i aquí és objecte, no? Aquest tindrà 0 de teoria i 0 de... No 0, no, 50%. 50%. 50%, eh? Bueno, si ho posem amb números seria el 0 i aquí el 0,157 i aquí el menys 0,157. Entendeu? Però el que vull dir-vos és que aquestos, aquest mateix està usant aquest punt, però no el té, ell no està en el centre, però el centre el controla des del punt de vista cartesià. Llavors, aquest d'aquí tindrà una quantitat més petita, una quantitat així que no serà tota aquesta, però que tampoc serà zero. Per tant, això és ocupat, això. Encara que a nivell de dialèctica 1 no és ocupat, només hi ha aquest i aquest, després veurem que és ocupat no per la pissarra, sinó que el necessitem cartesianament per explicar la pissarra. Serà llavors la circunferència, clar. Enteneu el que vull dir, no? És dir, sí, per explicar, sí, aquestes posicions amb aquests números de la, no sé què, genètica que diu ell, la dotació, fórmula genètica. Fórmula genètica, doncs usarem parts d'això. I aquestes parts és el que aquí està dient amb un camp de gradació qualitativa entre ells. Des del 100... S'entén, no? Sí. Correcte. Sí. I aleshores, amb una oscil·lació vibratòria harmònica de... A veure com ho teniu vosaltres? Entre ells. Entre ells, eh? Això aquí, harmònica, això de tensió, no sé què diu. Ah, és que posa atenció, devia dir tensió, segurament. Entre ells, la tensió entre ells. Bueno, és... Oscil·lació vibratòria... Harmònica entre ells. Això vol dir, que això ja us ho vaig explicar una miqueta quan vam començar, oi? De que us imagineu un pèndol, que sigui horitzontal, és a dir, que sigui per una molla així, una molla aquí, i aquí hi ha una boleta, no? I dones un cop la boleta arriba fins aquí, després arriba fins aquí, va fent... Si la molla és prou fi. M'explico o no? Això seria, diguem-ne, un pèndol horitzontal, no? Aleshores, aquí t'està dient aquesta oscil·lació del pèndol, se'n diu oscil·lació vibratòria harmònica, tècnicament, en física. És tot allò que us deia de que aquí hi ha la màxima energia, sí, sí, igual sí, sí. Són disposicions, o un volant que fa així, el volant aquí, els rellotges solen tenir un volant en comptes d'un pèndol, perquè no els hi va bé tenir un pèndol aquí, i tenen un volant que va fent així, és igual el moviment elàstic, sí. Però té de ser a base de que oscil·li, un gronxador, l'um, l'um, o les zones del mar, o les zones de la llum, tot això es diu moviment vibratori harmònic i té una fórmula en física. I això ho he significat, diguem-ne, amb aquestes fletxetes. Veieu aquestes fletxetes així? Que passes de menys x a 0, de 0 a més x, de més x a 0 i de 0 a menys x. D'acord? Aquest dibuix s'anirà complicant, és a dir, aquest dibuix apareixerà després en les 4 dimensions. Ja. En 2, en 3 i en 4. Sí, clar. Aquí està posat en 1. Que això estem fent la gènesi, eh? Exacte. Aquesta tercera part és quasi l'única que s'hauria d'estudiar si la gent el que vol és amb el mínim de temps enterar-se'n bé del model. Perquè és la que està ordenada. Jo, per el meu gust, tens que haver començat per aquí. Sí, sí, ja. Hauria anat a tota pastilla. És que sou molt cartesians. No tenia no... És que és avorrit per aquí, protesta tu. Per aquí et sembla que no hagués de... Avui està aguantant amb prou feines, perquè és molt voluntariosa, i quan una cosa la comença la vol acabar, però... Perquè a més ho entenc una mica, però després ja se m'escapa. Després se torna a entendre una mica. Ara, jo diria una cosa, tu tens temperament artístic. Llavors, ja està bé així. Ja està bé, que entenguis una mica. És a dir, que tinguis la intuïció només. Perquè la intuïció no es perd. Opera dintre, el que passa és que tu no n'és conscient. Però si tu has arribat a entendre una mica, ja n'hi ha prou. Pum, cap a dintre, això. I passem a una altra cosa. Jo podria, si estiguessis tu sol aquí, fer-te una classe en què insistís més en els aspectes aquests, m'entens? Però aquí això està escrit més aviat d'altra manera. I llavors, doncs,
doncs, bé, una miqueta difícil, jo ja ho entenc, ja. Jo podria ser una mica més curt, potser, explicant totes aquestes històries, no, però... No, no. Però com que també hi ha altres que els interessa de la part de la científica, diguem-ne, em sembla, doncs, sí, sí. Doncs tingues una mica de paciència i si t'encapses, deixeu que no ens enfadarem pas. Eh? Tercer és 14. Dialècticament és de grau 1. Ara, a la pàgina 82. Això mateix. 82, correcte. Bueno, és de grau 1, això ja ho hem explicat, no? És a dir, és la primera dialèctica, la que surt de la dogmàtica. Per això li hem posat grau 1, perquè la dogmàtica és zero de dialèctica, no n'hi ha de dialèctica, és moviment mental. Eh? La dialèctica més comuna, tradicionalment, el sí i el no. Mm? Bueno, tenint en compte que, com vam explicar en el seu moment en la part primera, que ja no us en recordeu, doncs s'aprèn a graduar el no. No sé si ho dirà per aquí, però ho diu en el pròleg també. Una pena graduar el no, perquè el no és molt, pot ser una cosa molt a prop del sí o una cosa molt lluny del sí. I surten barbaritats si no es gradua. I per això la gent tendeix a eliminar el no. Aquí es pot assimilar el no. Això és quasi diria l'aportació més important del model, aquesta. El control del no. Bueno. El problema central de la dialèctica, bueno, fixeu-vos que sempre que es vol controlar el no, has de definir un univers. Això és una qüestió lògica, perquè si no, el no és infinit. Yeah. L'única manera de dir no és, tu defineixes aquest univers i dius aquest tres sí i el més no. Però el més no queda clar si ha definit l'univers. Si no està definit l'univers no queda gens clar. Si no queda l'infinit. Clar, queda una cosa oberta que no saps què és. Sí finit, no infinit. Exacte, el sí és una cosa ben definida sí. I el més s'evapora. I normalment tots els poderosos els encanta això perquè es compren cap al no tot el que els estorba. Uh-huh. I una de les gràcies de l'ecologia actual és que la Terra s'ha fet petit i quan es compres per aquí et ve per l'altra banda. No hi ha no. No és que no hi hagi no, és que el no és limitat. Pues clar. I llavors, qui no el escupa la cara li cae. No, el tio, doncs... Perquè llavors és quan dius, ah, puc emmerdar el món, però una miqueta només. Exacte. Per donar-li temps a que... Regeneri. No pot admetre tota la merda que hi ha infinitament. Llavors, puc admetre merda, però una quantitat. Això és la segona aportació del model. El que sigui tancat. Ah, és fonamental, això. Eh? Però és fonamental, però s'ha de dir molta cura, sí, perquè hi ha gent que li senta sí, fatal, saps? Clar, clar. Tots tenen aquestos en un franquito dintre, tots aquestos, clar, tenen ganes d'expansió, o sense, sí, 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 sense cap coacció de cap cosa, sí. El que volen és remenar, sí, això el poderós sempre ho pot fer, perquè xafa l'altre, no? Sí. Però arriba un moment en què les coses... Vull dir, una de les tesis optimistes de tota la filosofia dialèctica que n'hi ha, la filosofia dialèctica, és que qualsevol barbaritat que es faci, com que hi ha una elasticitat d'or, 314-0. El problema central de la dialèctica, la domesticació de la contradicció, veus, ara ja ho posa per escrit el que hem dit, uh-huh, és de saber quant de contradictoris o de separats estan dos conceptes diferents. Uh-huh. Cal, doncs, establir llur distància real mental o distància ontològica. Ja reconec que són frases mal dites, perquè només mira teoria pràctica, això. Però vaja, la distància és que no tinc el nom d'aquesta cosa, aquest espai. Se li diu ciència, se li diu filosòfic, espai té. És que jo crec que aquest espai està a la base del replegament i el desplegament. Esclar, i quin nom té? Oh, diguéssim, aquí quan dius real mental... Es va inventar un nom però no el sabem trobar. És el plec més menys, sempre? O sigui, sota el plec del teu sembel. Sota els plecs del teu sembel, que diu la cançó. És el plec. Saps què passa? Que la paraula plec la gent entén replegat. Si el plec entén plec plegat. I el replec i desplec. Sí. Replec i desplec. Ara té gràcia això del plec. Perquè sí que durant dos o tres o quatre segles els cartesians han intentat una ciència de la simplicitat, de simplificar tot amb sí, equacions i tal, i que s'ha descobert que el segle XX tot és molt més complicat. Ui, no. Llavors el Martí Lavella diu que això és un model per estudiar la complexitat del món. I no us heu fixat vosaltres ara, que he dit dues vegades la paraula plec.
en simplicitat vol dir un sol plec, simplicus. Sí. Simplex vol dir un sol plec. I complicació complexa vol dir molts plecs. Si fixeu-vos que he usat la paraula plexa, o plec, dues vegades, oi? Perquè s'usa, és molt interessant això, eh? Estem en el món de molts plecs. I llavors, dir-li plec, això seria maco, però el que passa és que no entendria ningú. Però seria maco en quant a etimològica, eh? Yeah. Força etimològica. Yeah. Bueno. Doncs cal doncs establir llur distància segons llur mútua posició relativa i llur posició absoluta respecte dels extrems màxims separats entre ells per un partit per pi, que és el diàmetre, segons la convenció que hem dit abans. És a dir, aquí està recollint el que acabo de dir, que entre aquest extrem i aquest extrem, que hi ha 0,318, perquè entre aquest extrem hi ha menys 0,157, i aquí hi ha més 0,157, i tot això sumat dona 318. Doncs bé, en la dialèctica 1 només hi ha aquest punt i aquest punt. Però, cartesianament, en la dialèctica 2 necessitarem els punts intermitjos. D'acord? El que no entenc és, a veure, diu llur posició relativa i llur posició absoluta. L'absoluta és aquesta. Són dos punts. Dos punts. I la relativa? La relativa és la que està posant aquí intermig, més a prop d'un o més a prop de l'altre. D'acord? Que seran els valors cartesians de la fórmula genètica cartesiana. No sé si tu te'n recordes quan estàvem allà a la plaça Real i em deia no te'n fies excessivament de la fórmula genètica, perquè la fórmula genètica és cartesiana i a mi m'agrada pensar en rodó. Te'n recordes, t'ho deia jo a vegades. Però té gràcia també, eh? És a dir, la punt de vista cartesià té l'avantatge que ens ancora, ens ancla en la ciència actual, en la manera de pensar de la gent i tal, no? I per tant és interessant veure això, eh? Però penseu que això és el truc de la trigonometria. La trigonometria és passar de mentalitats corbes a mentalitats rectes, o de mentalitats rectes a mentalitats corbes. És a dir, això és interessant si alguna vegada algú de vosaltres fa de professor. Quan ensenya trigonometria, si això ho sap traspassar als alumnes, els encantarà la trigonometria, si no, no saben per què serveix la trigonometria. És a dir, la trigonometria no és més que això que he fet aquí, mira, veus? Calculant recte el que és corba. Projectar-ho a una recta. És l'antecessor del cartesianisme, la trigonometria. Perquè llavors el que fa aquí és posar un angle, oi? I llavors, doncs això partit per això és el sinus, això partit per això és el cosinus, això partit per això és el tangent, doncs ja, són els valors. És a dir, hi ha una espècie de taules que empalma com un interface que diuen ara els ordinadors, no? Entre dos llenguatges, dos mons, el món recte i el món rodó. I són tan difícils. I jo des de molt jove sempre portava doncs, totes les taules trigonomètriques a la butxaca, fins que vaig trobar un Casio que m'ho calcula cada moment. Yeah. I llavors, i sempre he portat un transportador d'Atlas. Estiu transportador, aquests que solen ser de mitja d'això. Sí, de mitja d'això. Sí, de conferència. Però m'he dit ja. Doncs en tinc un de rodó, perquè jo necessito tota la rodona. I tota la vida he anat amb això. Tota la vida. Una cosa curiosíssima, eh? Això i la trigonometria sempre ha sigut el meu. Bueno, doncs... La trigonometria és anterior a Descartes? Sí. És ara. Si no recordo malament, tenien un problema a Egipte, cada vegada que venia el Nil, lo borrava tot. I ara què? On estava el teu camp i el meu? Doncs llavors des de la fora del riu, amb una sèrie d'estaques i per triangulació, començava a fer uns triangles i eren capaços d'entrar dintre del riu per començar a fer les coses. És que fixeu-vos que... Si no, no podem fer res. Fixeu-vos que... Sí, això és una matèria, però... Saps què passa? Saps per què interpreta la trigonometria? Perquè tu, un triangle, per exemple, si tu vols saber aquest triangle, deixa'm el posar ben irregular, així, encara és massa irregular, així, posa-lo així. Doncs, si tu, per exemple, tens aquesta posició,
aquesta posició i aquesta posició. Posa-li aquí el C i poses C al quadrado, és igual. Ah, bé, no posa tant. Bé, és igual. No, el que vull dir-te és que si només et donen algunes, per exemple, et donen aquesta distància, imagina't, per exemple, que aquí passa el riu Nil. Oi? Hi ha un senyor que té un terreny que està així, que té un tros del Nil i que té un tros aquí, un tros aquí. I que tu només pots medir des d'aquí perquè no pots travessar el Nil. Doncs amb geometria no hi ha manera de saber-ho, això. No hi ha solució possible. Amb trigonometria sí. Tens de medir aquest angle alfa, aquest angle beta... Però millor angle alfa ja tens que conèixer aquest punt. No. No. Tu estàs aquí, fas així. Aquesta ratlla la tens aquí a terra, i aquesta la tens amb els ulls. Exacte. I fas un angle així petitet. Tens una mida, me deixes... Clar, el punt sí que està fixat, el que no està fixat és la distància, diguem. Si tens allà un arbre allà... Saps que hi ha un arbre amb l'arbre. Entens? Això ho feien per medir barcos, també distàncies per la guerra. És a dir, els barcos a la guerra, pensa que estaven ells. La gent no se'n fa la idea, però tenint a calcular quants rens porta, quina velocitat té, quina direcció va, per saber si corrents així l'atraparàs o no l'atraparàs, l'atraparàs de tu, tu fugint, l'atraparàs o no l'atraparàs, i després com van sortir ja els canons aquells de pólvora i tot això a les distàncies. Artilleria. És complicadíssim. És a dir, eren tios que tenien, quan veien un barco allà, ja està perduts. Almenys faltava 5 hores perquè els hagués repriat, perquè havien calculat els vents, les distàncies, les velocitats, els angles, etc. I sabia tot això per allà. Un joc d'estat. Sí, és un joc d'estat. Penseu que amb això, és a dir, això són aplicacions de la trigonometria, és a dir, l'aplicació de la triangulació, és a dir, les mesures de les distàncies, les altures, moltes coses es poden mirar. Amb això, per això són avantatges. Sobretot és això, la medició indirecta. Sí, exacte, molt. Però fixa't que el truc, jo torno a insistir en la meva idea cogollito, que això és possible gràcies a que no només mido distàncies, sinó angles. I l'angle ja hi som aquí, ja som a la circunferència. És a dir, l'angle és una cosa raríssima, perquè què és un angle? És a dir, sabeu la superfície d'un angle vosaltres? L'angle no és una superfície, per tant. No és una superfície, doncs diuen que sí, és una superfície. Un angle, sí, només. L'obertura que n'hi ha entre dos rectes, la superfície que n'hi ha entre dos braços. El que s'ha de delimitar, la superfície, no? Es pot dir que és una superfície, es pot dir l'àmbit que pot abarcar una... Tu perquè ets intuïtiu, però en geometria un angle és una superfície. Ah, sí? Sí. Una superfície il·limitada. Ah, clar. Però falta... En la qual l'important no és la seva àrea. L'important no és més que l'obertura dels dos, que és el que tot interessa. Enteneu? Aquesta obertura és un tros de circunferència. Sí, clar. Ja estem a la circunferència. És a dir, la noció d'angle és una noció molt rara. Jo, quan vaig estudiar matemàtiques, li vaig discutir amb el professor de matemàtiques, que tot ho tenia, matemàtica moderna, tot lligat, tot lligat. Dic, la noció d'angle me l'ha colat vostè en trampa. Que no feia així, llavors, amb el cap feia així. Que no, que això està... No, no, aquí està aquesta definició, és un axioma que ha posat vostè aquí, prou. I és perquè introduir l'angle sense fer tota la trigonometria és impossible. Ja. És un problema terrible. I és que el problema és la quadratura del cercle, que també té el mateix ordre que la quadratura és quadrat, és recte, i el cercle és rodó. Quadrar un cercle o circular un quadrat. O la cubicatura d'una superfície esfèrica, que jo no la tinc feta. Això d'aquí és un cub, això no és un metal, és un cub. És a dir, aquí hi ha un cub petit, petitet. Doncs aquest grup petitet el vas fent créixer fins que s'adapta i queda la rodona del cub. Però aproximat, no? No, arriba a ser com tot. No coincideix mai l'esfera amb el cub. Sí, sí. Home, si tu li fas prou, si li fas prou, sí. Si li fas prou, sí. Bé, tanquem parèntesis. Entre parèntesis, això d'aquí ho ha portat ell, no sé si algú vol que n'agafi, eh? Ja ho dic, vaig. Agafaré, per acabar. Vinga, no que no us ho oblidéssiu. Vinga. Doncs, a veure si ens hem entès aquí. Cal, doncs, establir llur distància segons llur mutua posició relativa i llur posició absoluta respecte als extrems màxims separats entre ells per tal, segons la convenció de tal. Bé,
Aquesta és la distància, això no sé si està correcte, això, perquè aquestes distàncies són cartesianes. Correcte. I en canvi, a mi el que m'interessarà serà la distància en pissarra. M'explico? Això és la projecció plana. És a dir, la hiperesfera és un espai, és una figura de tres dimensions corbada en un espai de quatre dimensions. Doncs bé, l'espai de quatre dimensions és aquest número que hi ha aquí, el radi. Però a mi no m'interessarà tant, també m'interessarà, i ho tinc apuntat aquí, aquests números, tot això, no? M'interessarà aquesta relació amb la mentalitat de les quatre coordenades cartesianes, perquè és X, I, V i Z, Z i V. Oi? Però ja veureu que tot el que jo treballo és en tres dimensions, tot el que he fet a la segona part. Sí. Mai sortim de la hiperesfera, recordeu o no? I aquestes distàncies són diferents d'aquesta. Perquè jo preguntaria, quin interès té aquest radiant dels dimonis quan la superfície és aquella? És molt més fàcil dir 1, 2, 3, 4, o dir 360 graus, i dir 90 graus, i dir que és el que fem després quan medim les distàncies. Entreu? Aquell paper que t'he donat el tens a mà o no? O l'has guardat? Aquell paper que t'he donat de colorins. Ah, sí, el tens per aquí? Em penso que sí, sí. Doncs veus aquest paper? Veus aquest paper? És a dir, aquí tinc aquesta llista que és molt interessant, que tu no la tens, em penso, perquè t'he donat tot l'altre, però la llista aquesta no. No, aquesta tampoc, aquesta primera pàgina no tampoc la tinc. Bueno, doncs ja us la donaré. Doncs aquesta llista és... No vas dir que em faries còpies, eh? Sí, però no n'he fet. No n'he fet una per allò, si no t'ho recordes. Doncs la distància entre un verd i un negre és de 45 graus. Una distància entre un verd i un vermell és de 54 graus. Una distància entre un negre i un blau és de 60 graus. Una distància entre un P2 i un P2, 60 graus. Un P2 i un P3 és de 35, no sé quants. És a dir, tot això és tot molt diferent. I tot això és dintre de pissarra. Em sembla que estic content perquè això és una de les coses difícils d'explicar, aquesta distinció entre el cartesià i el de dintre de pissarra, i em sembla que queda clar al final. El de dintre de pissarra? Sí. Dintre de pissarra vol dir que et belluga sempre per la pissarra i no fas mai cap relació al centre. Sempre estàs a la superfície. Sempre estàs a la superfície, que no és una superfície, sinó que és un volum. Una superfície tancada. No, una superfície tancada no, això és el vostre. El vostre, però en aquest, és un volum tancat. És un volum hiperesfèric, no és una hiperesfera. És un volum hiperesfèric que està en un espai de quatre dimensions. I en l'espai de quatre dimensions, X, que és X, V, Z i R, no sé, no, R no, X, Y, Z i V, aquestes sí que són cartesianes, que són el genètic. Sí. Aquests números que passen per baix. Però aquests no són aquests números, aquests són els altres números. Aquests són els números de posició relativa dintre de la figura, que és una pissarra. Però això està calculat amb una esfera. Aquestes distàncies... Això està calculat distàncies... amb una hiperesfera. Hiperesfera. Sí, tinc un programa, que és una meravella, que a més per moltes coses, però quasi bé només el faig servir per això jo. Però els graus aquests que marques sí, aquí, és d'una hiperesfera. Jo poso el programa pràctica. Amor. I només tinc de posar el número dels decimals que vull. I em surt la distància exacta. Però amb graus o amb decimals? Amb les dues coses. Amb les dues coses. Te surt la longitud de l'arc. Em surt la longitud de l'arc, exacte. Però de l'arc de quatre dimensions. Sí, de l'arc de quatre dimensions. En quatre dimensions, sí, sí. Que és diferent si ho calculessis per una esfera simple. Home, hi haurien uns que no es podrien calcular. És a dir, tots els que estiguessin en l'esfera es podrien calcular, però si n'hi hagués alguna G ja no es podria calcular. Clar. I per tant, aquestes te trobaries que... Els de dintre no, diguéssim. Exacte, i els de relació amb els altres. A més, els neutrals calcularies. Sí, bueno, això tu perquè ho veus així. Però vaja, tots els que estiguessin en una esfera. Són els arcs dins d'aquest volum. Qualsevol arc. Sí, qualsevol arc en qualsevol direcció. Que passa per dins. I a més en quatre dimensions, i que només es veuen en tres.
No, és una meravella, eh? Això és el que m'ha fet el Joel. Ja. I a més això no li va costar res. El que li va costar és dibuixar-ho. Que sortís d'aquí dibuixat. Ja. Això. Però els càlculs aquests és una qüestió, jo ho vaig dir, que és una qüestió fàcil. I ara estic demanant una altra cosa, és una qüestió fàcil, no hi ha ningú que me la doni. Bueno, doncs jo ja sé quan és fàcil i quan és difícil. És una facilitat. Però ara. Però bueno. Bueno. Així ja està. 315. Ui, són les 9. Senyors, són les 9. Deixem-ho aquí? O voleu que fem... Com que hi ha hagut 10 minuts de retard. 10 minuts, vinga. Sí, home, clar. Sí, hi ha hagut una mica de retard, sí. Va. Prolongació del partit de futbol. Per a les exigències mínimes, segons Navalla d'Òcam, això no suposo que ja ho sabeu, no? Sí. Que hi ha una frase famosa d'Òcam que diu que entre dos sistemes que expliquin una cosa, doncs si tots dos expliquen igual la cosa, s'ha d'agafar el més senzill. Mm-hmm. Perquè la ment humana té uns límits. I si poses molt complicat, cada vegada ho entens menys. Mm-hmm. Per a les exigències mínimes del nostre model ens calen definir quatre dimensions. Mira, ara entràvem en el tema de les quatre. Quasi ho deixaria jo, eh? Perquè demà el pròxim dia entrarem bé els quatre i ja està. Ja. Deixem-ho així, que l'he dit, deixem-ho aquí. Va. És curiós perquè, saps per què no m'agrada aquesta tercera part? Perquè dona la impressió que jo he pensat així. I això és el resultat final d'una quantitat de pensaments equivocats i torçats i enredats i superposats i no sé quantos. I quan es veu clar, les gent pensa que les coses s'han de dir així, però és que ningú pensa així. Això mata. Això mata la creativitat. Perquè està massa ben posat i la gent no sap el que ha costat arribar a fer un cop de l'altre. I tot és així, que no es deixi res i tal. No. Això és com dir, si agafes el programa Càtia, que treballa en paramètric, pots fer el Guggenheim de Bilbao. Que és tot curt. El que volia dir al principi és que... Clar, és que no tens un programa la casa feta. Que treballa amb això, no pots torçar totes les vigues que hi ha a dintre. Anem a veure com s'ha fet i cada pitjor no veus fet, dius, mira, està bé. Amb tot, cada peça, eh? I per tornar-la a recrear, a poc a poc. Això és igual com si veiem, per exemple, una casa d'en Gaudí, que quedem encantats, oi? Però si haguéssim d'anar a buscar tots els plànols, els càlculs que ha hagut de fer... Jo tot, tinc un llibre amb tot això calculat per ordinador. La Gaudí, eh? La Gaudí de la seva família. Sí. El dimecres, ja us ho vam dir, no? Que el dimecres en Lluís parla de Gaudí aquí. Ah, sí? El dia 12. No ho sabeu? No. L'horari és... I que qui vulgui venir... De 8:15 del vespre fins a les 10. Ah, molt bé. Dimecres que ve... Aquest dimecres... De 8:15, 7:30... Ahir van anar ja tota la gent a mirar la Sagrada Família. Van fer una visita a la Sagrada Família, preparant això. Ah, sí? Són les classes... És que passen tantes coses en aquesta. És que tu el dels dimecres no ho segueixes. No. I bueno, va passar el seminari, esclar. És interessant. Si voleu venir... T'interessaria això, tu. 7:30. Però tu què no t'interessa? O sigui, concretament parlaràs de la Sagrada Família, de com s'ha fet, No, parlarem de Gaudí, de la Sagrada Família, de tot el demés. És a dir, parlarem una miqueta de tota l'obra de Gaudí. De tota l'obra de Gaudí, eh? I començaràs a 8:15. A més, hi ha llibres i... On t'ho faràs, aquí o fora? Jo tinc una... Volies que fes còpies d'un... Sí, però... Pots agafar això? Sí, segur que sí, no? Sí, clar. Escolta'm, aquest paper que t'he donat no li podies donar? Sí, home. Després ja donaré la resta. Però no la tinc ara, home. Però si vols hi dono jo, la tinc tota. Sí? Doncs vinga. El que passa que s'ha de substituir aquesta... O sigui, surt la resta, però la primera pàgina és aquesta. Sí, en realitat, això d'aquí no hi ha de ser. No sé si ho podràs arreglar-ho, perquè, clar, no sé d'aquí on ho poses. Agafo aquesta, ja està, no? Sí, però llavors això d'aquí s'ha de salvar. Ah, va. Llavors has de posar un paper aquí. Això està aquí. Escolta, retalla, si has fet un collage, enganxa-la damunt. També.
està. I et dono una cosa que tu. Sí, home. Llavors, aquesta d'aquí... Però aquí... cap. Sí. És difícil, que aquesta és igual, això és igual, això, excepte que hi ha afegit això. Sí, el títol és més amunt, però és igual. El títol és més amunt. O baixes una mica, retalles, nyic, fas un enganxament i ja està. Sí, segur que està fent alguna cosa. Retalles, tijores i pesa. I si no, enganxant això només, enganxant això. Bueno, però és més difícil, llavors, que coincideixi. Bueno, doncs deixo, eh? Molt bé. Aquest espai i baixes. I baixes el títol i ja està. I per què té més d'això? Podries deixar més espai. Sí, no, però això és igual, això és exactament sí, igual. Clar. És la línia que està en això. Tele. Teledonat i teletret.